Aquest és el petit museu del Reial Club Esportiu Espanyol al barri del Carmel. A mi m'agrada ensenyar-lo perquè penso que això és part que la gent pugui veure coses de l'espanyol i que sàpiguen que té una història important i maca. Va començar la col·lecció l'any 2000 i ara no els té comptabilitzats, però acumula milers d'articles. He acabat aquesta col·lecció de l'any 1944-45. Cromos antics, clauers, documents o fins i tot banderins oficials com aquest d'un partit de la Copa de la UEFA entre l'equip blanc-i-blau i el Feyenoord. També samarretes, no només dels equips de futbol. Antigament teníem seccions, teníem la de bàsquet, que fins a l'any 88 existia. Fins i tot ha cedit peces per a exposicions del club. Les aconsegueix per internet en antiquaris, botigues de col·leccionisme o mercats de segona mà. També és cert que n'hi ha gent que saben que tinc això i em donen coses, les que tenen a casa, coses que no, que les tenen guardades en un armari i els agrada que estiguin aquí exposades. Obre el seu petit museu a visites concertades. És soci des de l'any 79, d'aquells que va al camp sempre. El meu pare i la seva família ja eren de l'Espanyol i jo vaig néixer a casa meva i es parlava de l'Espanyol i hem seguit la nissaga familiar. La col·lecció li ha permès aprofundir en la història de l'equip del seu cor. Si s'ha de quedar amb una època, escull la d'abans de la Guerra Civil i amb Dani Solsona si hagués de triar un jugador. Un referent, un migcampista, tenia una qualitat boníssima. Com a seguidor acèrrim veu el present i el futur del club amb esperança. Ara amb el senyor Mr. Chen estem contents perquè ha vingut a salvar-nos. Havien tocat fons